La Paula i la Júlia són dues esportistes del Club Natació Barcelona que des de fa un parell d'anys es dediquen als salts. Des de petita vaig començar fent un esport d'aigua i vaig començar a fer salts, però no, la piscina la van destruir i tenien que fer unes altres instal·lacions i vam passar a natació sincronitzada. Van deixar la natació sincronitzada i van encaminar els seus salts cap a les plataformes d'1, 3 i 10 metres. Que a mi m'agraden molt les altures i m'agrada molt saltar i llavors això, si ho puc combinar, també està molt bé. Les altures, acrobàcia, no sé, m'agrada molt. La 10 metres és la que m'agrada més perquè, a part de que és més baix, pots fer, els elements no em costen tant que si pujo dalt que ja em dóna més respecte a fer els salts. La Júlia i la Paula són les campiones actuals d'Espanya de salts sincronitzats, però des del CAR de Sant Cugat, on resideixen, les veuen molt més lluny. Als 25 anys poden estar, o inclús abans, havent anat a una Olimpiada. Aquest és l'objectiu. La fusta està de la mare atleta, el pare atleta, la germana gran també campiona d'Espanya en salts. Vull dir, aquí hi ha una genètica esportiva molt bona. És un esport que a mi personalment m'agrada molt perquè trobes que cada dia et vas superant cada salt, és un nou repte i és un esport molt divertit. És complicat, clar que sí, però m'agraden molt les acrobàcies i fer tot tipus de salts i al sec i a l'aigua, llavors tinc aquest esport des que era petita m'ha agradat.